Cerimònia plena d'emoció avui al cementiri de Castellar del Vallès, on s'han entregat a la família de les restes d'Elio Giglioli, un jove maqui italià que va ser detingut, torturat i mort el 1949. La feina d'historiadors locals i el pla de fosses han permès identificar-lo amb tota seguretat. Ara les restes les traslladaran a Itàlia per enterrar-les. Abans d'aquest acte, historiadors i familiars han pogut refer les últimes passes de l'Elio. A Elio lo detienen en Mata de Pera, un pueblo más para allá, en la carretera. Lo detienen comprando pan. Y lo llevan hasta aquí para que descubra el depósito de armas que han escondido aquí abajo. Y precisamente cuando vuelven de buscar este depósito de armas es cuando se encuentran con la madre de Dolors, con la Lola del Castell, que està en el huerto. De l'aigua. I el got no el podia agafar, com que portava els grillets, no tremolava, i llavors va haver d'anar a buscar una tassa més grossa, llavors va veure. I, venga, italiano, no sé què, cridava la Guàrdia Civil. I ell li va dir, gràcies, senyora. Quan vaig parlar amb la masovera, la sensació teva de que havia guardat aquest secret i no dir res, perquè a més l'havien vingut a amenaçar, però ella, jo crec que la sensació de por, encara avui continuen certes persones d'una certa edat de poder parlar d'aquests temes per la por que infligia el règim, amb amenaces. Gent que pogués ajudar els maquis acabaven pagant amb la vida. La mare, entre cometes, era revolucionària. I això, doncs, esclar, per ella aquella canalla eren defensors del país i ella, doncs, això li va fer molt mal. Lola del Castell me explicó que antes de llegar a este puente de aquí habría matado a Elio, aquí. Y hasta aquí llegaron los pasos de Elio con vida. Sono emozionato perché, a parte il discorso di ritrovarlo dopo 70 anni, è già una cosa che avevamo, una speranza che avevamo già abbandonato. Mi dà felicità perché stava un vacío sin storia, e ora tutto sta illuminato. Almenys els familiars han pogut deslliurar-se d'aquest anonimat, d'aquest no sabem què ha passat. Jo penso que això, per mi, quasi bé et diria que és el més important de la investigació històrica o de tot el que va passar als últims moments de l'Elio.